La pilota valenciana, des de la meitat del segle XIX fins al segle XX, viu el seu millor moment, l'edat d'or de la pilota. L'any 1893, aquest esport es donava a conèixer a periòdics com el Serpis del Coll amb l'enunciat d'una partida en la Fira i Festes de Gandia en la que es disputaven el Barberet de Beniarbeig, Angelino de Benigembla i Baltasar de Miraflor contra Sagonero de la Llosa, Ximo i Ricardo de Canals. Donat que el Barberet de Beniarbeig destacava per la seva destresa en el joc, es va fer ressò a diaris com el Pelotari i la Unió Democràtica. També un diari es va fer eco d'una notícia tràgica, el derrumbament de dos murs quan es jugava una partida de pilota. Van perdre la vida dues persones i un ferit greu. En els anys 60, la pilota valenciana era un dels esports més reconeguts a Beniarbeig. Fins i tot, els més menuts jugaven en tots els carrers del poble. Era l'època d'altres professionals, com el Rebollet. El suport dels mitjans de comunicació i més tard la televisió valenciana ha sigut important per a donar a conèixer aquest esport. La tradició ha continuat durant el temps, proporcionant als veïns i veïnes matins i vesprades entretingudes. Més tard, aparegué un altre pilotari professional, Luis Gil Ronda, Luisito, qui va ser molt conegut per la seva força en els cops de bragueta i enfrontant-se contra el genovès i Sarasol. Més tard, la pilota va deixar de ser colpejada pels pilotaris al municipi, fins l'arribada de Basilio. Gràcies al seu treball, la pilota va reviure a la població en la creació d'una escola esportiva, on avui dia els xiquets i les xiquetes gaudissen de totes les modalitats de pilota. A més, les mares s'han introduït en aquest esport formant l'equip del club de pilota de Beniarbeig El Verger. Fanny i Joan, formats en aquesta escola i de Beniarbeig, són l'exemple a seguir d'avui en dia, ja que han arribat a guanyar campionats d'Europa. Baltasar Vives. Ell i jo no sabíem molt d'ell. Després, el del Barber, que era Pasqual Oliver Miquel. Este va néixer en l'any 1873 i va morir als 45 anys. Jugador de carrer i després de trinquet. Primer era de carrer i després de trinquet. I era, pues en aquell temps, el número 1 de jugadors de la comarca esta nostra, de Perací. El Barber li vam fer un desafí que havia de jugar ell, el Nel de Murla, el Luterio de Beniarrés i el Feixero de Gandia. Jugaven contra els quatre millors jugadors de l'Horta de València en el trinquet de Villalonga. I vam guanyar ells. Va ser un desafí d'unes comarques, en la comarca aquesta d'ací, en aquella allà. I este, el Barber, allí, en el trinquet de Villalonga, va jugar una partida molt apurada, perquè anaven apurant-lo quan li arreglaven les partides. I ell s'apurà, es va fer la mà xorrant en sang i va pegar sobre la paret i es va quedar marcar la mà d'ell en la paret i allí pintaven el trinquet i tornaven a pintar-lo i la mà aquella sempre estava allí. I jo personalment vaig anar a veure-ho per fotografiar-ho i ja havien restaurat el trinquet i ja no estava la mà és allí. El meu abuelo jugava en los profesionals, ell també era un jugador pues, dels bons que havia si Beniarbeig. També jugava, junt amb el Barber, junt amb el del Benimeli, que jugaven, eren dels que més jugaven. I en aquell entonces el Barber, tots ho sabem, tots diu, segons diuen, que feitava, remullava la mà i jugava sense guants. Ni guants, ni esparadraps, ni res, la mà seca. Que avui això pues, no es veu. Però es veu que eren jugadors molt fi i guanyava quan volia. Perquè segons la història que conten de la partida del Ràfol, que jugàvem molts diners, segons conten els majors, i hi havia perill de que es feren en ell, li va dir a un el, que anava en el cabriolet, diu, estigues en l'aca i apunta en la tartana, que, en el cabriol, que quan jo el diré mou, ja he guanyat jo la partida. I quan li va vindre la pilota, li va tirar la pilota, diu, mou! I aquell mou a la tartana, ell es tira dalt de la tartana, perquè si no el volien matar.
i es tira allà, i sabia que quan li pegava la pilota ja havia fet guanyava el 15. Ah, el tio Pasqualet. Sí, el tio Pasqualet del Barbera, aquell home era una cosa gran. Anava a Murla i anava per tots els puestos que havia i jugava moltíssim, moltíssim. El raspall és un joc de pilota, raspes, es diu raspall perquè raspes en terra, la pilota va per terra, pot pegar més d'un bot, no és com a l'aire que només tens que jugar el primer bot, i consisteix doncs, en... N'hi ha dos ratlles, una distància que marquen el 15, a una distància, doncs, no ho sé, 50-60 metres aproximadament, sí. I una ratlla al mig, que és la falta, que quan és... La falta el que fa és que quan treus, la pilota té que botar antes deixa línia. I consisteix en anar jugant a l'aire, el primer bot, el segon, raspant-la, com siga, i passar la pilota a l'últim jugador, el jugador que juga darrere de tots. Això és el 15. Això seria en el carrer. Jugàvem també per del corda, però a raspot era el més típic. Ni que man també jugaven, ahir al carrer dels arbres que diuen, que tu saps on és, d'enfront de la plaça, ahir jugaven sobre la paret, un joc que es deia Rei Feridor, que hi havia un senyalet dalt de zona i havien de tirar la pilota, que el senyalet és i els altres d'allà, allí jugaven apegat a la paret, sinó que només jugaven un costat i els altres, però havien d'anar sobre la paret sempre, ahir de la casa, les cases d'aixes que queden. I jugaven de matí i de vesprà. I hi havia de gent als els balcons, hi havia gent. Era d'ahir a l'Envelló, als els quatre cantons que jugaven. Era el puesto que més... I estava pues, a tope de gent, drets per ací i drets per allà darrere, i les ceres també, sentats en caires o conforme podien. Jugaven al carrer Major, al Sant Antoni, al José Antonio, ahir la placeta, ací el Sant Roc, al Sant Joan, ací hi havia tots els carrers, tots eren partiders, que nosaltres a última hora l'alcalde va fer un bando que antes de les 4 per les plaques no jugaren a pilota perquè allò era tot un crit i un lió al poble perquè a tots els carrers jugaven. I vam fer un bando que a partir de les 4, antes de les 4, no es podia jugar. Ara, eren xicotetes i no teníem ni nines. Doncs pues havien de fer el que feien els majors. Què feien? Jugaven a això? Doncs pues, ells a un carrer i nosaltres a un altre. I jugaven a raspall, jugaven a el que fora, a entrar i ferir. Això. I si feien falta, doncs no te digo, que a mi em pegava molt tort, que feren dos faltes seguides. I així no passaven el temps. Ai, doncs fins que me'n vaig anar a València, que tindria 10 o 11 anys, que jugaven en un carrer de pedra. Jugaven en un carrer de pedra, sense res. Dos cotxes així venia el metge, en aquella època. Dos cotxes, un que tenia el metge i l'altre que tenia un Joaquim del Cel. No n'hi havia més, no hi havia cotxes, no hi havia motos. No hi havia motos. Els carrers estaven lliures. Lliures, però terres sense asfaltar, de pedra i de terra, que no hi havia asfalt. Eren parers, hi havia rastells, hi havia pedres, hi havia de tot. I igual botava per que sí, que botava per que allà, i quan raspaves t'enduies pedres i pilota i tot, no és com ara que estan finets. Entonces, pues sí, no hi havia res, perquè els carrers van ja asfaltar l'any 60 i pico. Pepito el Forn, el Teulé i tots estos, ells antes jugaven a pilota al carrer Major, però a l'aire. Ells van començar jugant a l'aire, en una pilota de banana. Venien de la faena del bancal, i allí el carrer Major que estava ple de bonys i pedres, no estava faltant ni res, era de terra. Resulta que jugaven allí, i allí, pues, ja ves tu, quan la pilota agarrava la pedra, tum, s'anava aquella aire, no... Però tots els dies, que feien a partir de dos, antes de que es fera de nit, quan venien del bancal de treballar,
No, això nosaltres ens les organitzàvem nosaltres. Che, tu i jo juguem contra vosaltres, contra els dos. Ala, pues ja estava armada la partida. I sempre eren els mateixos, si venia bé, hi havia molts, Borrasset, el meu amic Coratge, el meu cosí Canyana, jugaven, sí, és que eren tots. De la meva quinta jugaven quasi tots. Els homes també, normalment, es van deixar, no van tornar a jugar més. I el no jugar els homes, pues les xiques, pues, què havien de fer? Pues no jugar més. Es va acabar prompte. Al vindre el futbol, la pilota es va acabar. A veure, bé, no hi ha trinquet, a veure, bé, va començar a jugar al carrer. Vam fer un any un campionat per moros, o no sé què era això, vam fer un campionat, jo era molt menut. I sé que la gent van jugar tots ahir, van jugar tots, perquè a veure, ja s'havia acabat la pilota. Quan mon pare en dia que jugaven al carrer, jugaven en tots els carrers de Benalveig, perquè no havia res més tampoc, no havia... Així, hi havia una tele, el casino, quedava la gent, doncs el diumenge doncs, anaven a jugar a pilota. Nosaltres vam començar a aficionar això allà al carrer de les escoles. Ahí baix, el que és ara, com es diu això, ara, bueno, allà està el bar dels Uelos i això, vam començar allí, els xicons més joves, vam començar allí. I després ja, quan ens vam fer més majors i això, ja ens vam donar pas a jugar a el carrer Sant Joan. I el que el dia d'és. Primer jugàvem els més joves, que la partida era més fluixa, i després ja jugàvem els més veterans, que la pilota ja era més forta. I ja es jugàvem algun duro. Nosaltres no ens jugàvem res perquè en teníem pocs. No n'hi havia prou partides. Entre el carrer Major, que se'n feia unes diumenges de matí o dos. D'ací se'n feien dos dissabte per l'esprà i dos diumenge per l'esprà. No n'hi havia prou partides per a jugar tots. El dilluns ens veiem a Silbar, fem la cervesa, venien tots els que volien jugar i, clar, més o menys equiparaves els dos equipos perquè fos una partida prou igualada, que no... I es feien així. Es posaven les senyals el dia antes, demà per partida de pilota, de tal hora a tal hora, pues, no es podia aparcar així. Normalment, pues, si era algun foraster que havia vingut a casa un veí o el que fora, l'avisaven, tocaven la porta i l'avisaven i l'home pues, llevava el cotxe i ja està, no... Això era la ratlla del saque. Sempre traien, clar, normalment de baix per amunt, perquè para més empinaet, perquè no agarra tanta velocitat la pilota. Soltar-la antes de cruzar la ratlla. Pegar-li podies després. Millor li pegaves mig metret després, una cosa així. I després, allà més amunt, teníem la falta. La gent es posava així a este costat, que està la ratlla i s'ha marcat, i la de dalt. Ahí es posava la gent. Allà no, allà estava només la ratlla de la falta, de quan traies la pilota no passar de la falta. I allí no es posava ningú. Allò era perquè passara la pilota, corregera la pilota. Colmenar jugaven ells també. El Teulaí. Venia un xicot d'Oliva que li deien el Surdo, que era parent de Carlos, el que portava a Las Vegas entonces. I estos arreglaven la partida xina. Luisito, el pare, i jo ens vam fer càrrec de la directiva a última hora i Luisito, el pare, jo veureu que ho arreglaven tot ja, al final. Mon pare també va jugar de professional, també, i això, i li diuen Luisito de Benalveig i anava a jugar per ahí, per tot el puesto, per Bedón, per Ondara, per tot el puesto anava a jugar. En Gandia jugava molt, en el Pelayo també jugava molt, mon pare sí, també ha sigut jugador. Jo no he tingut la sort de voler jugar, mai. Un dia, me'n recordo, jo era menut així al poble, però una patxangada que vam fer. Però no m'havia agradat voler-lo, l'espineta que tinc jo. I va deixar de jugar raspall perquè li se gelaven els tres dits de la mà. Ara, antes, la pilota d'antes era més fluixeta. Pesava 37 grams. Entonces, la gent no es podava tanta cosa a la mà. I mon pare va deixar de jugar raspall per això, perquè li assenyalaven els tres dits. I jo me'n recordo que ell em contava que una partida també en Denia, m'abuelo de Denia, que era una persona especial, mon pare va anar a jugar allí i va fer, m'abuelo va fer, que tots els amics d'ell coparen la part de mon pare.
I mon pare va dir, no, que tinc que dir, calla, que tu ets del bany d'arreu. Calla, que tu ets del bany d'arreu. I mon pare pues, diu que les dits adormits. I a l'esquerra, al final van guanyar, però patint molt i la partida superigualà. I d'aquest dia va dir, no llueve més. I va deixar de llueve el respot. Luisito, el de la catalana, agarra i diu, deixa'm la pilota a mi, així baix, que traiem de sí, el sac estava així. Diu, deixa'm la pilota a mi. I la deixa a mi, estum, i li feia tamborinar, i se'm va anar a penir de les teulades, i va parar allà a Baladre, diu, a Aquario. Verdad, les teulades va anar fins a Aquario, tio. Per trobar la pilota me va costar prou. Fora venia un que li diuen Pellicer, de Gandia, era professional, després es va retirar d'això, però encara venia a jugar així, en estos, en el surdo, este que el dic jo, i en esta gent. Home, a l'aire estava el Genovés també, a resposta estava Diego, estava Pepito, el germà de Diego, eren els números uns entonces. El carrer és més descansat perquè sempre n'hi ha Canyos, n'hi ha Portalaes, n'hi ha... I entonces si anaves als 8 jocs, l'allargaves més. I ja per a jugar pagaves, troba que eren 40 duros, 200 pessetes, per a poder jugar. Els senyors no jugaves tampoc. I era per a gastos de comprar pilotes, esparadrap, el que fera falta. Millor trencaves un canyo d'anar a pilotar, o trencaves un timbre de la porta de casa, això no passava res. Això els de la pilota ho pagaven, l'organització de la pilota ho pagava. No, te ho trencaven avui, la setmana que ve ho tenies nou. Estava a tope. El que passa és que, no sé si venia el veig, que li sempre ha passat igual. Quan he eixit una cosa, tots, bum, el boom. I després, de repent, s'ha parat també ja. I a última hora hi havien d'anar. El meu coixella i jo, això, potser buscant algú per a poder fer una partida el diumenge de l'esprà. Mira com va canviar la cosa. I estic, tens que muntar les partides, tens que tocar a tots, la gent ve, uno no ve i ja desfà tota la partida. Entonces és complicat, la pilota al carrer és complicat. Uns festers van fer un campionat i la gent va començar a apuntar-se i es van apuntar un campionat. I des d'aquest campionat després van seguir jugant, van seguir jugant, van seguir jugant i a veure, bé, doncs això, s'ha començat, s'ha parat de jugar, s'ha començat a altra volta, perquè clar, al carrer la gent es queixa molt, les pilotes van perdre les teulades, és un... tu acte que has de cuidar el carrer, les pilotes es perden, entonces s'acaba, pues s'acaba, perquè tot el que es comença ho agarren amb molta gana i la final sempre es tiren el mateix del carro. Ja va veure la partida a Vespe que li gran. I clar, sempre ho fes, igual a l'estil carrer Sant Joan, que el carrer Major, pues, tenies un bar al costat que pues, passaves el rato així, el fes una copeta o una cervesa o el que siga i mentrestant miraves la partida i passaves l'estona. Normalment fes dos partides que venia a durar una hora, sobre una hora cada una, hora o hora i algo, segons com vaja, i per això pues, passaves dues hores i pico ahir i passaves la vespre. Home, bo, eh? Dir, però això cada volta era un. La millor era un d'estos que jugava i aquest dia no jugava. I sempre tu de home, bo, pues, podia ser el teulaí, podia ser mon pare, podia ser... un que no jugara, però normalment era un home més major, que sabia de què anava, millor que nosaltres, clar. Els rotllos i els blaus, el que fan a tots els puestos, i pues, n'hi havia qui jugava 1.000 pessetes, 2.000 pessetes, però clar, gent que treballava, guanyava diners i coses d'aixes. Nosaltres treballàvem, però no ens podien gastar tant. En el meu professional, més. Nosaltres vivíem de les propines, com aquell que diu. El Ciber Albert no s'ha jugat. Per exemple, en els pobles es jugaven més diners i en el Verger també. La gent anava allà a jugar-se els diners d'allí, però així per al veig la gent no jugava 20 eurets, entre 2 o 3, per a fer-se 2 cerveses després i per passar la praeta. Donar un poc d'emoció, jugar els diners ha donat un poc d'emoció a la cosa. Pall és jugar contra tots, contra Diego, contra l'Oripé, contra tots, contra tots. I en el tema de perdre la corda, pues, com, a veure, degut al meu caràcter molt obert i molt xicharachero, pues, també quan feien un benefici, per exemple, he jugat beneficis de Fontilles, beneficis de tot, he jugat
contra el Genovés, amb el Genovés, contra Sarasol, contra tots. He jugat contra tots les figures d'aquest moment. Vale, jo contra el Robert no he jugat, però el Robert sí que m'ha vist jugar a mi. Vull dir, quan el senyor Antonio em veu, diu, Luisito, com estàs? Bueno, parlem. Entonces, la pilota a mi m'ho ha donat tot. Tot. M'ha donat una estabilitat, un valorar-me a mi mateixa, tot. Que hi ha una escola, que antes només no hi havia escola, o sigui, érem aficionats que ni entrenàvem ni feien res, o sigui, arribava el dia de la partida, jugaves, el que deia ell, acabaves i fora. Ni preparació física ni res. Ja. Sí que veig la possibilitat de poder transmetre aquests valors als xiquets. Faig un grupet de xiquets sense més ni més, perquè anaven a jugar, per tant eren 5 o 6 xiquets del poble. I el que sí que vull fer és parlar amb gent dels pobles veïns i fem partidetes, fem participar a tota classe de xiquets, però costa molt. Ens quedem 5 o 6 xiquets ahir, fins que ja veiem la possibilitat d'integrar la pilota en el CEMA. El CEMA és tota la lliga de la Marina Alta, que fan futbol, fan bàsquet, fan de tot, i entonces sí que ja entra la pilota ahir. Sí que captem més xiquets i comença un poc l'eufòria de la pilota en aquests xiquets que es veuen ja en unes samarretes tots uniformats i tots amb molta il·lusió. I és quan en el 2006-2007, si no recorde mal, fundem l'escola de pilota. Després ens veiem que anem agarrant d'un nivell i un volum considerable. Al carrer és molt difícil jugar, necessitem unes instal·lacions esportives, per tant, sí que oferim al verger de participar i unificar-les les escoles. Sempre els valors que intenta inculcar, primer n'hi ha que tindre clar que són persones, després n'hi ha que fer un esport, si és pilota, pues millor que millor per a mi. Però jo sempre poso la pilota un poc d'excusa per a relacionar-me amb ells i que facin esport i que siguin persones. El que li agrada, hi ha que animar-lo, hi ha que... Aquí hi ha un club que Basilio troba que és el president, que porten avant i va molt bé, s'han ajuntat amb Berger i fan partides totes les setmanes, siga el Pelayo, siga el Genovès, pel món, van, que no exclusivament a Sivinyarbeig. Antes és que això, pràcticament xiquets no hi havia, eren totes majors, però els majors, pues, tenen més obligacions, sí, no? O altres coses i al final es passava això, que hi ha una escola, que antes només no hi havia escola, o sigui, érem aficionats que ni entrenàvem ni feien res, o sigui, arribava el dia de la partida, jugaves, el que deia ell, acabaves i fora, ni preparació física ni res. Ja. Perquè... És que la labor que ha fet Basilio en este poble... Sí, és molt... Això és digne de mirar. És una passa. El que el xiquet ha dedicat a la pilota per Benerbeig, sí. Això no es paga en diners. No es paga en diners. Perquè Basilio ha fet molt. Porta 10 anys ahir matxacant a tot. La prova del temps és que Joan ja està jugant en partides anunciat, en Berraguard, per exemple. No vull dir que Joan... Quin dia el vaig veure jo jugar? El dijous. Va veure jugar i dic, hosti, el xiquet este en 2 anys com ha canviat tot. Per això no, està guanyant títols, està guanyant... Ja tenen una edat ja que ja sí, tenen poder. I porten molt de temps entrenant, clar, i jugant. Va. És el que el dia jo tu, amb nosaltres no. Amb nosaltres no teníem un entrenador que dia que va d'esquerre. Té que votar per allà. Això està... T'ho ensenyaves a l'experiència. El temps, hòstia, per què votar per allà? No et dones compte que quan va a l'esquerra vota per allà de costat, clar, ja tenies que buscar-la. O el rebot que va d'esquerra i el va damunt, o si va de braç va escupit. Això a mi no m'ho ha ensenyat ningú. Això no t'ho diuen, això ho veig. Això de pilotar el cap que me l'han pegat m'ha tingut que ensenyar. Per collons, per collons. I Basilio, per això, ja té alguns premis, així com a millor entrenador. Sí, és el millor entrenador d'Europa. Totalment merescut, totalment merescut, perquè és això. Només per el dedicat que està això. Sí.
És anar a passar el que he fet així pel poble de Benavent. Ja mos entrena, pues, mos posa el físic i després ja el que és el raspall i totes les modalitats. Ara les mares ja practiquen totes les modalitats. El que fan els xiquets, practiquem nosaltres. És molt bon entrenador i es porta molt bé amb nosaltres i és com un més de com si fos un amic nostre. Totes o quasi totes són mares de xiquets pilotaris i de veure-los tant pues, en els entrenos, a portar-los a entrenar i tal, i estar esperant a que acaben els entrenos, pues, un dia va sorgir la idea de dir-li a Basilio, per què no provem les mares? I van començar en el per què no, i al final s'ha quedat un per què sí, i si no tenim entreno, mos enfadem. Vull dir, mos agrada molt. Cada dia fem un poc de físic, correguem un poc, fem sèries. No sempre és important treballar en la pilota, però perquè també en una partida fa falta resistència per a resistir en una partida. Jugar a la pilota ja és secundari, també. Després ja jugues tu, cada un juga a la seva part, però una bona base sempre és molt important. El Basilio per a mi ha sigut tot en la pilota. I dir, des que he començat a estar, ha estat darrere meu. De l'escola de pilota d'ací del poble i des de menut sempre he tingut la pilota molt propera, a mi. I vaig començar jugant amb mon pare, però me'n vaig anar a jugar en l'escola d'Orba, on l'entrenador, on el meu mestre, director i entrenador era Vicent. Persones que estan en el dia a dia en ells, com per exemple ací en Beniarbeig, tenim a Basilio i ja que reconeix-li la seva feina en el dia a dia, en la seva motivació de cara als xiquets i xiquetes a que continuïn jugant, a que participin en diferents campionats. Jo el que faig és aprofitar aquest treball que fan els entrenadors a nivell local per a conjuntar els equips i poder competir a nivell europeu. Jo penso que em quedaria curt al definir-lo, però la gent que el tracta el dia a dia i que està amb ell i que veu la seva dedicació, el seu entusiasme, les hores que fa, on va, tot, pues jo crec que és una institució en Beniarbeig en tot el que és en la promoció de la pilota i el manteniment d'aquest esport tan viu en Beniarbeig. Des del col·legi pues, volíem col·laborar en l'escola de pilota i vam fer algunes sessions de pilota en les sessions d'educació física. I de fet, pues, en seguida hi ha una competició en un programa de pilota a l'escola i es va proposar a les alumnes i als alumnes de cinquè de primària si volien participar i molt gustosament pues, van participar i a partir d'ahir pues, ja han participat tots els anys. Ara estem en el Col·legi Nou. El Col·legi Nou presenta unes instal·lacions de pilota adaptades per a alumnes de les edats de 6 a 12 anys i els alumnes sempre tenen sessió d'una unitat didàctica en sessions de pilota valenciana i després també participem en el programa Pilota a l'Escola, que hi ha, venen uns tècnics i un jugador professional al col·legi i els ensenyen i practiquen amb ells. I després també participem en una trobada d'escoles on ens ajuntem en xiquets i xiquetes de diferents escoles de la comarca per a practicar un dia pues, festiu i de pràctica de l'esport de la pilota. Després també en el col·legi, durant el pati, els alumnes tenen la possibilitat de jugar en el mini trinquet i a pilota en diferents instal·lacions. Ho sabem que si venia bé tenim una campiona d'Europa de fa un any o dos que és campiona i juga els trinquets totes les setmanes. Està promocionant la pilota, si venia el veig. Pues, Fanny és una xiqueta que jugava a futbol, i a partir d'estar en classe, de veure la motivació que hi ha en el grup classe, de que tots érem una xicoteta família, de que compartien coses i tal, a partir d'ahir practica la pilota junt amb les altres companyes i tot, i prova, dona la casualitat de que inesperadament, pues, arribem a la final del programa Pilota a l'Escola, de que guanyem,
això va ser pues, tot un èxit, no? D'un treball, ja no pel resultat, sinó perquè s'havia format ahir un grup molt important d'amigues i amics i que damunt havia sigut en la pilota. Això era el nexe d'unió. Jo me'n recordo de veure-la ja fa anys, quan ella començava a jugar, i sempre l'he vist maneres de jugar. Saps? Quan tu veus jugar a un, ja saps, o un xiquet, ja saps si jugarà o no jugarà, perquè el veus així, no, o atrotinat, o... però ella sempre l'he vist maneres, tranquil·litat, i això a l'hora de jugar, i no és rar, que això és molt important en un jugador, sí, que no erra pilotes. La picardia, quan la té mala, la boca. I sempre jo la veia i sempre m'ha dit, Fanny, troba que si va a Xina, serà... No imaginava tampoc que arribara a campiona d'Europa, però vaja, jo me'n recordo el primer campionat que van jugar així, que l'alcalde li va entregar un d'això, i a mi m'hi siguen les llàgrimes també de veure allò. Molt, molt emocionant, sí. Només nomenar-la m'emociona. Fanny va costar molt de fer-la entendre el que puc plegar a voler-la simplement perquè ens relacionem per la pilota. Jo no coneixia Fanny de res. Fanny ve de l'escola i practiquen a l'escola, pilota a l'escola, i ella és com Fanny era tan competitiva que ja jugava a futbol, ja jugava el que es fora. Diuen, doncs anem a jugar nosaltres també a pilota. I són campiones de tots els col·legis. A nivell de col·legi van ser campiones de tot. I ja se'n ve i em diu, escolta, tu no podríem entrenar amb tu? I clar que sí. I a partir d'ahir faig una gran relació amb Fanny. Fanny té moltes condicions per jugar a pilota. Ho fa molt fàcil. Després tenim la santíssima sort d'integrar-nos en un grup que era el que anava directe a les seleccions inferiors. Li veuen les condicions que té, i jo em dedico un poquet més a entrenar en ella i fem que aplegui a la selecció espanyola, a la sub-15. Ella el primer any que va té 15 anys i entra a la sub-15. A la santíssima sort que anem a Itàlia i som campions d'Europa. Dic som perquè pense que vaig fer força jo tant com elles. Després seguim treballant, ja entra en tecnificació, en les escoles més de tecnificació, la seleccionen també per a la sub-17 i torna a ser campiona d'Europa i fins a un any que segur campiona d'Europa també a sub-19. Van ser campions d'Europa a Portugal. Van ser campions d'Europa en One World i subcampions en jocs europeus. Són modalitats diferents. Molta pilotada, però sempre té una pilota molt segura i juga les dues mans perfectament. Avui en dia pense que el raspall, per exemple, de punters mitjers, pense que és la més acertada de totes. Si es dedicara un poquet més en aquests moments i se ho clavara al cap, seria la que més jugaria a la seva posició. Com a persona és molt tímida, però la vull que locura. I sé que em vol, sé que ella també em vol a mi. Com a persona no li puc demanar res. Jo li diria moltes coses, però sobretot que pense el que ha fet. Han aportat el nom de Beniarbeig, que per tot arreu ha portat el nom de Beniarbeig i és una cosa gran. Jo, per exemple, hi ha molta gent que coneix Beniarbeig per la pilota i molt culpable és Fanny. Fanny és molt culpable que l'han portat. Fanny de Beniarbeig ha jugat a França. Fanny de Beniarbeig ha jugat a Itàlia. Fanny de Beniarbeig ha jugat a Portugal. Jo trobo que això, fins que no se sent ella i recapacita bé i diga, ostres, jo penso que és una cosa molt gran. Avui en dia la pilota està més professionalitzada que nosaltres. ¿Vale? Jo vaig jugar professional perquè tenia una pegada molt forta per baix. Jo tenia una treta, una bragueta que poca gent la tenia. Entonces, clar, jo vaig a començar a jugar professional, però només tenia aquest colp. Després, totes les altres, ni rebot, ni esquerre, la raspa que tenia clara la tirava a dalt, però errava molt. Entonces, pel temps, pues, clar, em vaig agarrar a jugar un poc més.
Clar, perquè clar, de tot el dia jugar, de tot el dia jugar, vulguis o no vulguis, pues t'agrada de jugar a pilota. Què passa? Que avui en dia els jugadors estan preparats. Dels 4 anys que van a jugar, tenen un monitor, tenen una preparació física. Jo no, jo acabava la bolseta ni estirava, agarrava la bolseta i pagava. Dutxava allí i pagava el sant demà a jugar a un altre puesto, o a Bolívia, o a Tavernes, o... I ja està, i així anaven. Una escola referent, però tenim dos en concret que han sigut seleccionats també a les seleccions inferiors de la selecció espanyola. Ha estat a de Xavi Capellino i Joan Sánchez, el meu fill. Estan seleccionats a la sub-15 i han sigut campions europeus de One World a Portugal també. O sigui, tenen molt de mèrit perquè ahir n'hi ha un nivell impressionant. Entonces, per a ser seleccionats dos xiquets de la mateixa escola, imagineu-se lo difícil que és. Van 3 a la selecció i 2 que vagin de la mateixa escola, pues, dels milers de xiquets que n'hi ha, que vagin 2 de la teva escola, per a mi és un orgull. En principi, jo des de que vaig anar, encara el dia d'avui no ho crec, perquè jo sempre, des de que vaig anar a veure el primer campionat que es va celebrar en Itàlia, que vaig anar a veure Fanny, dic, ojalà jo de major poguera guanyar un campionat d'estos, i al final s'ha complit i molt content. És, no sé, el poble que jo he nascut, ara pues, estem expandint-lo per tot arreu de la comunitat valenciana. Resultats, vaig rebre una cridada, però encara no tenia l'edat de la selecció. Després van passar 2 anys que ja tenia l'edat de poder jugar a la selecció i el primer any va ser en Itàlia, on vam estar entrenant dur i al final sí que vaig poder arribar a anar. Després va ser a Espanya, així a València, i enguany, que és el meu últim any, ha sigut a Portugal. Fanny, en la seva pràctica de pilota i en els jocs on ha anat, que ha anat a Itàlia, que ha anat a Tavernes Blanques, que va disputar així, l'últim que ha disputat en Portugal, i no sabem en un futur si podrà estar també en altres esdeveniments a nivell internacional, doncs pues, clar, ha donat una rellevància al poble, que és el poble a la que l'ha vist néixer, créixer i formar-se com a pilotari.